Bueno, doncs moltes gràcies. Aquesta taula l'hem titulat Narrar i desinformar el genocidi en directe. El genocidi sobre Gaza per part de l'exèrcit israelià té la particularitat de que està ocorrent davant dels nostres ulls. Obrim les xarxes socials i veiem l'horror quotidià. En altres genocidis els assassins intenten ocultar els seus crims i ens dona la sensació de que fins i tot en aquesta ocasió el difonen obertament o fins i tot el promouen. Això el que fa és que comptem amb testimonis en primera persona, el tema de les xarxes socials i el sistema comunicatiu, que compensen la decisió del govern de Netanyahu d'impedir l'entrada de periodistes internacionals per a contar el que està succeint en Gaza i en el territori palestí. Aquesta particularitat no és un assumpte menor i, de fet, la falta de mediació per part dels mass media ha permès contrarrestar quasi en directe, sobretot al principi, quan pareixia que com intentaven ficar en el mateix joc l'operació d'inundació d'Al-Aqsa de les guerrilles palestines i el sistema colonial d'apartheid de moltes dècades. I aquesta falta de mediació ha fet que se pugui contrarrestar aquesta narrativa. Aquesta falta de mediació és una gran responsabilitat, per altra banda, que s'ha de gestionar per part no tant dels mitjans de comunicació, que també, sinó per part del periodisme en general. O millor dit, dels periodistes, de la seva deontologia i de la seva responsabilitat a l'hora de generar una opinió pública que pot tindre conseqüències en el desenvolupament d'aquest conflicte, d'aquest genocidi. Per parlar de tot això, hem pogut reunir a 4 referents del tema. Estem especialment orgullosos i orgulloses de poder reunir a aquestes 4 persones, aquests 4 periodistes. L'estructura consistirà en plantejar una pregunta a cadascun d'ells per a que respongueu al llarg d'uns 10 minuts, més o menys, i més tard obrirem una taula redona per si voleu vosaltres preguntar qualsevol cosa. Comencem amb Lola Bañón, que és llicenciada en Ciències de la Informació i doctora en Periodisme. Ha sigut professora en diverses universitats. Ha treballat de periodista durant 25 anys en la televisió autonòmica valenciana, principalment en l'àmbit internacional, sent enviada especial en cobertures en conflictes de l'Orient Mitjà i el Magreb. Així mateix ha exercit funcions d'assessorament institucional i és membre de múltiples organitzacions i institucions. És autora del llibre Palestins, entre altres publicacions, i les seues principals línies de treball i investigació són la televisió, la informació internacional, la mediació, el gènere, els drets humans i el món àrab i mediterrani. Lola, moltes gràcies per estar així amb nosaltres. Tu que has seguit i estudiat la situació de Palestina des de molt abans d'ara, des de fa molts anys has sigut fins i tot corresponsal, has estat ahí en el terreny, jo te volia preguntar d'on venim i sobretot com ha sigut l'atenció dels mitjans de comunicació de l'espai mediàtic sobre el que ja estava ocorrent en Palestina durant aquests anys. Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, moltíssimes gràcies al Centre Octubre, a Micalet i a tot el grup de persones que haveu organitzat aquesta trobada i a tots vosaltres, òbviament, un dissabte per al matí. Vaig intentar ser breu, gràcies també als companys de la taula. Jo observo un canvi important. Observo un canvi important perquè els periodistes que hem parlat tradicionalment de Palestina, periodistes, acadèmics, diverses persones que ocupaven llocs en la visibilitat pública, hem estat sotmès a una denostació, fins i tot diria una exclusió acadèmica de diferents àmbits. Per què? Perquè la textura mediàtica està dominada per grups de gran influència israeliana, per la propietat de mitjans de comunicació, etc. Què és el que ha canviat en aquesta situació actual? La dimensió. El que està passant ara en Gaza no és cap novetat. Jo recordo dies de les ofensives del 2014 en 500 morts, en 600 morts diaris. Ha canviat la concentració de la dimensió i ha canviat una altra història, les xarxes socials i, paradògicament, la prohibició d'Israel que entre premsa internacional.
Si mos parem a mirar geladament la situació, veurem que hi ha actituds exercides des d'Israel que no tenen possibilitat de comprensió. La primera de totes és la prohibició d'accés a la premsa exterior. Però també això ens serveix com a prova per al que molts hem dit sempre, la presència o no de periodistes allà depèn del permís d'Israel. És una prova més de l'ocupació. L'ocupació és un concepte que els europeus tenim moltes dificultats en assolir, primer perquè nosaltres no vivim en territori ocupat, almenys des d'un punt de vista tradicional. I l'ocupació no és únicament la presència militar. L'ocupació és tindre que demanar-li permís a una persona d'una altra nacionalitat, d'una altra sobirania, per a que tu pugues viure la teua vida. Aleshores, tots els periodistes que hem entrat allà, el primer, quan hem arribat allà, tant pel pas per Jordània, pel pas d'Allenby o per Tel Aviv, és tindre una autorització de l'exèrcit per a poder moure's per als territoris palestins. Això ja és una prova mateixa de que Israel és qui mana. Clar, això s'ha venut sempre dient, però Israel vos deixa moure-nos? Sí, clar, però reflexionem. És que això és una cosa que hem d'agrair, en primer lloc. Després, el que està passant ara no és una guerra. Una guerra és una definició bèl·lica que suposa una confrontació de dos parts en una equivalència relativa o equilibrada. No és el cas. Anem a dir conflicte, bombardeig, com vulgueu dir-ho, però és important també que ens situem en el puesto. Després, n'hi ha coses que es veuen i n'hi ha coses que no es veuen. Quan parlem de periodisme, a vegades parlar del que no es veu és més sòlid que parlar del que es veu. Què estem veient ara? Bé, veiem ara més d'un centenar de periodistes palestins morts, executats. Jo he estat fa uns dies, segur que molts de vosaltres l'heu vist també, en Wael Dahdouh, que és un amic, que és el cap de la cadena Al Jazeera en Gaza. Jo col·laboro també en la cadena Al Jazeera. Ha pogut vindre a València gràcies als contactes en Taisir Aluni, que és íntim amic meu, i com ha coincidit en el Premi Julio Anguita Parrado, l'havien donat també el Premi de la Coordinadora, el Premi de la Unió de Periodistes, que jo també soc membre d'aquesta unió, i a l'estar estos dies en ell, la primera pregunta que fas és com és possible que aguanteu. I això, sent típico periodistes, és el bloc de víctimes del periodisme que s'ha produït de manera més aplastant en cap conflicte. I encara la professió periodística mundial no acaba d'aterrar en aquest fet. És a dir, es dona com una qualificació de normalitat a aquestes que han produït aquestes matances que, a més, han sigut, en bona part dels casos, a causa de franctiradors o de drons. En concret, en Wael, l'amic que hem estat en ella a València, en un primer bombardeig ha conegut la història sobradament, perquè a la dona, dos fills i al net. Després, als 15 dies, va perdre el seu fill major periodista. L'atac del seu fill va ser en un dron sobre el cotxe en el que viatjava, que és una estratègia que Israel ha utilitzat moltes vegades. Aquestes morts també han visibilitzat una cosa que els periodistes occidentals han tingut moltes dificultats en reconèixer, i és que per a conèixer la textura de la vida palestina han sigut fonamentals els fixers. Els fixers són els periodistes palestins que t'acompanyen en els viatges allà. És important reconèixer-lo perquè el valor del periodisme bo occidental que s'ha fet era gràcies a ells. Per exemple, Robert Fisk, que va faltar, és el periodista mític d'Orient Pròxim, periodista independent, ho dia sempre, sense els seus fixers, que hagués sigut d'ell, però no d'ell, sinó de tots nosaltres. Crec que és un valor important. I després, què és el que no es compta? No es compta la humanitat del poble palestí. Jo quan fa ja molts anys, 25-30 anys, vaig començar a anar per la zona i al final vaig decidir escriure el llibre, ho vaig decidir escriure perquè no havia retrats d'humanitat en la narració mediàtica pràcticament. Jo quan vaig tornar d'una estada prolongada allà, de més de 2 mesos, que és el que va donar resultat al llibre, la gent me preguntava, clar, el llibre està fet a base de les cròniques que jo vaig fer en apunt, la gent me preguntava, però hi ha mestres palestins, però hi ha metges palestins, però metges encara, perquè així en la comunitat, al País Valencià tenim molts metges palestins i la gent ho reconeix, però la gent arribava a preguntar
però n'hi ha activistes de drets humans palestins. Clar, jo me vaig adonar que la visió que tenim està absolutament deshumanitzada i continua. Quina és la cobertura que s'està fent de la guerra? Evidentment, de les matances i dels desastres. Però el periodisme de qualitat té referents que es poden comptar. Un d'ells és l'accés a les fonts. Això jo sé que moltes vegades a alguns periodistes no els agrada parlar-ho, però en els informatius, què estem veient? Jo parlo més des de televisió, però també en la premsa, en molts casos, fonts del govern israelià, i això és el que s'ha vist, el govern palestí. Jo no he escoltat en 7 mesos que portem d'ofensiva pràcticament parlar a ningú, excepte alguna intervenció de representants de Palestina en Nacions Unides, que ja sabeu el resultat que ha passat, no cal que el repetim. És a dir, no escoltem la veu palestina, no sabem què pensen, i per tant ahir no passa res que maten els palestins, perquè els palestins no són humans, no tenen opinió. Mireu-vos l'expressió fins i tot de la gent que s'anomena partidària de Palestina. A mi no m'agrada gens aquest qualificatiu, perquè jo crec que els periodistes que denunciem l'ocupació des de fa molts anys, etc., el que fem és contar la realitat. Ser pro-palestí significa estar en una causa per emoció o perquè t'agrada estar en aquesta banda, però és que no és la qüestió, sinó que estem denunciant una ocupació i un incompliment dels drets humans inadmissible. Però, per exemple, sabem el que pensa Netanyahu, sabem el que pensen els seus aliats, ens pot agradar, no ens pot agradar, sabem el que pensa Joe Biden, sabem tot. Però quan es parla, i els comentaristes, hi ha una cosa molt perillosa més enllà dels periodistes, que són els experts. Els experts, òbviament, pràcticament tots senyors, o no. Molt bé. Que no han estat mai. Jo he tingut unes discussions amb alguns periodistes d'este país, alguns així, perquè dic, vés-te'n 5 dies, però no te'n vagis a Jerusalem o a Tel Aviv, perquè si no, no sabràs res. 5 dies només, vés-te'n a Belén, Ramal i torna. És el desconeixement, però sobretot és la reticència a no entrar en el tema fonamental. Veieu que molts mitjans parlen de guerra Israel-Hamas. Això és una estratègia israeliana per a no dir la veritat. A veure, per a vendre la idea de que l'objectiu és únicament, està verbalitzat per Netanyahu, destrossar a Hamas. Sincerament, i crec que és un repte pendent no únicament dels periodistes sinó de l'acadèmia, de parlar molt clarament sobre què és Hamas. A veure, això passa com què era ETA. A veure, necessitaven saber què era ETA per entendre què es podia fer en ETA. Ja sabeu que tots els moviments que han utilitzat la violència han acabat en un procés de negociació. Dit això, Hamas és una branca dels germans musulmans, que és el moviment islamista, el moviment polític més consistent en el Magrib i Orient Pròxim. O sigui, l'organització política dels pobles comença moltes vegades en conceptes religiosos. La socialdemocràcia en Europa. Jo vaig estar l'any passat parlant amb el president de la Fundació Willy Brandt. Vam estar tot un sopar parlant. Evidentment nosaltres, ens hem articulat políticament en unes bases. Què vull dir en això? Ningú parla de què és Hamas. Ningú investiga què és Hamas. Hamas té una branca armada, però Hamas és un moviment nacionalista. És un moviment nacionalista, com Hezbollah. És un moviment de resistència, però és un moviment nacionalista i és un moviment que té una agenda política i té una agenda assistencial. Mentre no enquadrem tot el que es parla en aquesta qüestió, no podem entendre. Per tant, si des del principi, quan Israel diu «Nuestra determinació és acabar con Hamas», tal i qual, que poden dir el que vulguin, i això no vol dir, ojo, que estiguem d'acord ni en la ideologia islamista ni en els mètodes utilitzats per la branca armada de Hamas, si això ho entenem i ho contextualitzem, podem entendre Israel d'una altra manera. Jo crec que és necessari que sapiguem quina és la composició del govern israelià per a poder entendre-ho, com s'accedeix al poder en Israel per entendre què és el que està passant i després
Hamas tenim que saber què està passant, perquè sabeu què passa? Us vaig a dir una cosa. Jo la gent de Hamas l'he entrevistat moltes vegades en Yarmouk, en el camp de refugiats de Síria. La sorpresa patètica que te trobes sempre és que mentre en Europa, que tenim que espavilar perquè no sé ni com estem, 500 milions de persones absolutament presoners d'una política exterior que no mos convé en absolut, perquè els veïns de l'Orient Pròxim són nosaltres, mentre la Unió Europea declaramos a Hamas terrorista y por supuesto está prohibido hacer encuentros con ellos, arribes allà a Yarmouk a entrevistar a Khaled Mishal i te trobes allí pues, a parlamentaris britànics, a parlamentaris americans, a exsecretaris d'estats americans, perquè ells sí que estan en contacte. Els israelians estan en contacte amb Hamas, entre altres coses perquè estan intentant, a través de certes persones en les que els periodistes tenen contacte, negociar l'alliberament dels hostatges, que és una història, evidentment, també és una qüestió, òbviament, humanitària. Una altra, vaig acabant només, no patiu. Una altra cosa que és molt molesta, és que cada vegada que parlem de Palestina has de fer una declaració de principis de que estàs en contra del que va passar el 7 d'octubre. És com un ritual que abans de parlar... Però tu no condenes... Jo, el dia següent, el dia 8, que vaig estar en la nostra televisió, el primer que me pregunten em diu, però un contertulio, però tu no condenas, tu no parlava castellà perfecte, tu no condenas, digo, hombre, me congratula que me reconozcas un nivel, te informo, no soy la presidenta del gobierno, de momento no lo soy, como para condenar o no condenar, pero ya que lo planteas de esa forma, pues obviamente yo que soy una persona que estoy contra la pena de muerte, ¿cómo voy a estar feliz o contenta de que hayan muerto 1000 y pico personas, sean de la nacionalidad que sean? Por favor, ofende la pregunta. Ofende la pregunta. Però dit esto, dit això, n'hi ha que explicar que no tot va començar el 7 d'octubre. I després només que vull dir una coseta d'esta obligació de tindre que pronunciar-se sobre una condena. Una condena és un acte que fa una persona que té un poder polític per principis i per qüestió jeràrquica. La resta de coses poden fer una declaració moral, que és la que jo, òbviament, faig també. Jo ni estic contenta de quines que no estatges, ni estic contenta de que han matat a 1000 i pico persones en Israel. Quina persona normal pot estar contenta de que passen això? Però ahir hem tingut un cabàs de fake news, de males notícies. En quasi un trosset del dia següent, Joe Biden va qüestionar els 2 primers dies d'atac la cifra de morts de Hamas. No hay pruebas de que los palestinos estén diciendo la verdad sobre cuántas personas mueren, perquè no se creien que havia 1000 i pico morts per la part palestina en els primers bombardejos. Això ha evolucionat directament, no? Però, ja sabeu les denostacions sobre les històries dels bebès decapitats, etc. No cal argumentar això per a reconèixer el dolor i la brutalitat d'aquests assassinats. No cal adobar-ho més. És impossible estar d'acord en aquestes morts. I no es poden justificar de cap manera les altres morts. Punto. I jo crec que s'ha produït també una escissió entre els periodistes occidentals important, una escissió important, perquè ara el que sí que notem és que molta gent que estava absolutament en una posició proisraeliana per aquest concepte que n'hi ha de que nosaltres som el món civilitzat, Israel pertany al món civilitzat i els altres són el món no civilitzat on nosaltres no pertanyem, doncs evidentment això no sosté. I ja vaig acabar perquè n'hi ha molts temes inagotables. Espanya té un problema molt particular en la informació entre Israel i Palestina, molt particular. Especialment en televisió. Com sabeu, el periodisme té un problema de precarietat molt important. Sostindre un corresponsal de manera estable, excepte l'espanyola, no n'hi ha cap mitjà que sostinga una corresponsalitat estable i tira mà de persones que parlen bé el castellà i que viuen allí. Què passa? Evidentment són persones, bons professionals en bona part, estic parlant del corresponsal de DENA3, el corresponsal del Mundo, són bons professionals, però evidentment són israelians. I com són israelians, evidentment són ciutadans d'una determinada part. I això no es reprodueix en l'altre lloc. És a dir, que fins i tot sent professionals, torno a insistir de manera molt clara, perquè a més tinc bona relació amb ells, moltes discrepàncies, però bona relació amb ells, però estan parlant des d'una part. I aquest és el problema que té la societat espanyola, que la visió fonamental i
i en autoritat que tenen, forma part d'aquella visió. N'hi ha moltíssimes coses, però únicament crec que, per no dir l'última cosa, com dia al principi, el més important és el que no es veu. Tampoc vegem el que està passant dins d'Israel. Dins d'Israel estan passant coses molt greus, molt determinants. És cert que és una minoria la que se posiciona en contra de la violència contra els palestins, però el país té una situació d'inestabilitat molt gran en la qual també són víctimes els israelians que es pronuncien públicament contra, ja sabeu que hi ha gent que han acomiadat de les universitats, etc. Crec que també hem de posar el focus en esta qüestió. Gràcies. Moltes gràcies. Olga Rodríguez és periodista especialitzada en informació internacional, Orient Mitjà i drets humans, autora de llibres com El hombre bojado no teme la lluvia, Voces de Oriente Medio o Yo muero hoy, Las revueltas árabes, entre altres. Va rebre el Premi Honoris Causa Pimentel Fonseca de Drets Humans, Premi Periodisme i Drets Humans 2014, Premi Club Internacional de la Premsa pels seus reportatges de Gaza i Ciudad Juárez i el Premi Col·lectiu Ortega i Gasset per la cobertura de la invasió i ocupació d'Iraq. Ha treballat en la cadena SER, 4 y CNN, abans d'unir-se ara mateix a eldiario.es. Olga, es un placer tenerte aquí. Hablábamos de las particularidades informativas que está teniendo este genocidio, sobre todo pues eso de quién va emitiendo los mensajes y cómo se pueden contrarrestar esos mensajes. No sé si lo ves así como comentábamos. ¿Y qué retos exige ser periodista concretamente en este conflicto, tal y como, o sea, con las coordenadas que hay ahora mismo, ¿no? Eso te quería preguntar por un lado, y por otro, el otro día escuché una intervención tuya en la cadena SER en la que contabas la historia de una familia que se separaba, etc. Y me preguntaba de qué manera, más allá de esos datos o esas cifras que se van repitiendo diariamente y se van acumulando, ¿cuál es la potencia que tiene también como fijarse en un solo caso, ¿no? ¿De qué manera un solo caso también lo explica todo? Bueno, es un placer estar aquí. Muchas gracias por organizarlo. Creo que somos no miles ni cientos de miles, sino millones de personas en todo el mundo las que tenemos esto todas las horas del día presente. Porque nuestros gobiernos y los dirigentes van por un lado y las sociedades van por otro. Lo estamos viendo en las encuestas de muchísimos países, incluido en Estados Unidos. Es decir, hay mucha gente y muchos seres humanos a los que nada de lo humano les es ajeno y tienen los ojos puestos en Palestina y están diciendo no en mi nombre. Y esto creo que es importante que lo recordemos cada día para no desfallecer, para seguir empujando, porque es un momento de inflexión, un punto de inflexión en el que estamos viviendo en el planeta, y es un momento que requiere de muchísimo empuje y también de encuentros con presencialidad como estos, porque yo creo que nos ayudan, por supuesto, a pensar en colectivo, pero también a darnos calor. Así que gracias por organizarlo. Dicho lo cual, respondiendo a tus preguntas, bueno, empezando por la del final, la historia que conté en la cadena SER, que hacía muchos años que yo no entraba en la cadena SER y de repente me llaman para un programa, que es un programa un poco de entretenimiento, o sea, un espacio de entretenimiento dentro de Hora 25, en el que tienes que contar un dilema y los demás invitados tienen que responder. Y normalmente los dilemas pues son cosas un poco banales del día a día, los que exponen la gente. Y entonces cuando a mí me llamaron, pues probablemente a lo mejor ni habría ido, pero de repente dije, evidentemente voy a ir a hablar de Palestina, ¿no? Que fue como echar una bomba ahí en mitad de... Pero bueno, fue interesante, ¿no? Y yo creo que hizo reflexionar a todos los presentes y
Claro, tenía que llevar algo que pudiera explicar en minuto y medio o 2 minutos y que fuera sencillo y que llegara, bueno, pues la historia de todo el mundo ahora en Gaza, ¿no? De familias divididas, unas en el norte, la mitad de ellas en el norte, la mitad en el sur, la mitad en el centro, bueno, algunos desaparecidos, otros muertos, asesinados, otros pues heridos intentando salir y por lo tanto haciendo crowdfunding como si fueran los Juegos del Hambre, como si fueran los puñeteros Juegos del Hambre, para ver si pueden conseguir el dinero para salir y que les atiendan fuera, ¿no? Entonces, bueno, pues eso fue lo que hice. Los retos periodísticos, lo ha contado muy bien mi compañera, serían infinitos. Es cómo explicar, el relato lo es todo, la narrativa lo es todo. Y desde el día 1 ha sido muy difícil, porque para empezar, ese presunto día 1 nos decían que era el día 1. Detrás hay 75 años, ¿no? Entonces, retos así que se me ocurren ahora mientras me preguntabas. Hacer entender y explicar con datos y con mucho contenido y con mucha pedagogía que no es solo Netanyahu. Hacer explicar que no es solo ahora, como decía Lola, se ha concentrado en el tiempo, se ha intensificado en cuanto a cifras, pero forma parte de un plan, de una limpieza étnica, de una ocupación ilegal, de un apartheid, de un colonialismo y de una voluntad de dominio a través de la opresión y del aplastamiento de la población palestina a la que se niega todos los derechos, se la despoja y se la desposee. Y eso lleva ocurriendo décadas. Que no empezó el 7 de octubre, por tanto, que sigue la masacre porque, y el genocidio en curso porque ya no se cuenta, pero todos los días siguen matando a gente, aunque ya no aparezca. Por ejemplo, esta semana, mientras el foco se ponía en Irán, ¿no? Israel bombardea la embajada iraní en Damasco, mata a varias personas. Y cuando Irán responde sin víctimas mortales, pues hay unas escenificaciones y una petición de condena en Naciones Unidas, mientras que cuando Israel había lanzado el ataque y bombardeado la embajada iraní, Francia, Reino Unido y Estados Unidos, en el Consejo de Seguridad de Naciones Unidas, operaron para bloquear cualquier tipo de condena, ¿no? Entonces, ahora, en el contexto de esa respuesta iraní, el foco sobre Gaza, que ya de por sí era escaso en muchos medios de comunicación y en muchas declaraciones públicas de dirigentes, desaparece, ¿no? y se coloca en Irán. Porque una y otra vez la narrativa por parte de Israel y de sus aliados va a ser extraer de la ecuación a Palestina, ignorarla y borrarla. Y eso es lo que tenemos una y otra vez que dejar claro y que contribuir a que el eje vertebral de todo es la cuestión palestina. O sea, diluirlo y reducir esta cuestión a un conflicto Irán e Israel es la narrativa que en estos momentos se está buscando, en un momento en el que, por ejemplo, el asesinato, el ataque contra los trabajadores de la ONG, del chef José Andrés, pues sí que puso en determinadas dificultades a Biden en Estados Unidos, porque la opinión pública, incluso gente cercana a él, como el propio José Andrés, que es amigo del presidente estadounidense, pues le estaban pidiendo algún tipo de gesto. Eso ya se nos ha olvidado a día de hoy, ¿no? Bueno, ¿qué más cosas y qué más retos tenemos los periodistas diariamente? Pues, por ejemplo, el argumento del derecho a la defensa de Israel. Yo recuerdo que me hicieron una entrevista los primeros días y me decían, no, bueno, pero tiene derecho a defenderse. El derecho a la defensa, según el derecho internacional, es otra cosa, pero además yo planteaba entonces, y recuerdo que las caras de mis interlocutores eran un poema, porque debieron pensar, ¿pero qué dice, no? Claro, yo hablaba con el conocimiento de lo que es las dinámicas de Israel a lo largo de los años, ¿no? Y lo que decía es, ¿a qué llama Israel derecho a defenderse? Porque está llamando Israel derecho a defenderse a un desplazamiento forzado, que eso en sí mismo constituye un crimen de guerra, a una masacre colectiva, a una destrucción masiva y a una ocupación del territorio de Gaza mayor.
y a un bloqueo, impidiendo que llegue la ayuda humanitaria necesaria. Y decía entonces, es que puede matar a miles más, a cientos más o a miles más, incluso a decenas de miles más, que fue esa cara de sorpresa, ¿no? Bueno, pues aquí estamos con 34.000, según cifras oficiales, pueden ser más porque hay gente, cadáveres que permanecen bajo los escombros. Otra cuestión a la que nos tenemos que enfrentar, la falsa creencia, la falsedad de que antisionismo es antisemitismo. Y esto aquí en el llamado primer mundo, en el mundo occidental, es algo que también lo atraviesa todo, hasta el punto de que yo el otro día ya publiqué un artículo pues explicándolo, porque es algo que seguro que quienes estáis aquí pues ya lo sabéis, estáis formados probablemente, etcétera, ¿no? Pero hay mucha gente que está confundida con eso y el miedo, más allá de las propias presiones, pues está ahí, ¿no? Entonces todavía vemos cómo hay entrevistas a gente, que es muy legítimo entrevistar a todo el mundo, pero si en el momento en el que se formula la pregunta de ¿es antisionismo antisemitismo? Y tu interlocutor te dice que sí, bueno, pues tú tienes la obligación de repreguntar y decir, y entonces todos los judíos del mundo que son antisionistas se odian a sí mismos. Bueno, es algo tan sencillo como eso, ¿no? El antisemitismo existe en el mundo, es un serio problema y la tergiversación y la instrumentalización del antisemitismo como acusación arrojada contra defensores de derechos humanos, incluso contra los máximos tribunales internacionales del mundo, como ha ocurrido. Netanyahu ha acusado a los dos, al Tribunal Penal Internacional, a integrantes de su gobierno, a la Corte Internacional de Justicia en enero, de ser antisemitas, y también a la relatora de Naciones Unidas, Francesca Albanese, por elaborar el informe Anatomía de un genocidio. Todo eso hace un daño tremendo, por supuesto, a los derechos de la población palestina, pero a los derechos de todos nosotros y también a la lucha contra el antisemitismo real. Y esta es una realidad que atraviesa sobre todo a países como Alemania, Reino Unido y Estados Unidos, donde hay un macartismo y un señalamiento, incluso una criminalización muy grave que está acallando toda crítica a Israel, porque el uso y la tergiversación de estas acusaciones tienen como objetivo precisamente eso, ¿no? Acallar la crítica contra los crímenes israelíes. Y bueno, por nombrar alguna cosa más que una y otra vez tenemos que explicar, el Estado palestino, ¿no? La manida llamada solución de los dos Estados, que está muy bien, pero en la práctica los dirigentes occidentales llevan no años, décadas hablando de la solución de los dos Estados. Si no hay dirigente que no la nombre. Lo que pasa es que luego actúan en sentido contrario. Yo la primera vez que estuve en Palestina, en los años 90, bueno, pues vi una realidad que después, cada vez que volvía, esa realidad era que los asentamientos, la ocupación ilegal y el régimen de apartheid se extendían y se sofisticaban cada vez más. La ocupación no es que haya ocurrido y ya esté ahí, no, es que sigue ocurriendo y extendiéndose en tiempo presente. Por lo tanto, a día de hoy no hay territorio para ese presunto Estado palestino, que además, como sabéis, esta semana Estados Unidos se ha negado, ha vetado y bloqueado el reconocimiento simbólico del Estado palestino en Naciones Unidas. Bueno, podríamos estar enumerando sin fin todas las cuestiones que están en el relato y que van calando e inoculándose en los relatos periodísticos y que no se corresponden con la verdad. Con respecto a lo que decíamos de otros obstáculos, pues que ahora no podemos estar allí. Es la primera vez que no solo nuestra generación, yo soy del año 75, gente que ya está jubilada, nunca le había ocurrido esto. O sea, nunca se había atentado de esta manera contra el derecho a la información. Afortunadamente, la lección de periodismo que ha dado y está dando los periodistas palestinos que están en Gaza es ejemplar, y además la existencia de las redes sociales ha logrado romper el matrix propagandístico y evitar el control de muchísimos mensajes, ¿no? Entonces llega directamente desde Gaza a cualquier rincón del mundo.
Hay dos cuestiones, y voy terminando con esto, hay dos cuestiones muy particulares de lo que estamos viviendo y lo que estamos viendo. Bueno, hay muchas, pero voy a destacar dos. Una es la unanimidad en el cierre de filas con Israel. Trump y Biden tienen muchas diferencias, pero en esto están de acuerdo. El primer ministro británico y la oposición, el Partido Laborista, están de acuerdo. En Alemania, lo mismo. En Italia, Meloni y la izquierda italiana están de acuerdo. Y en Francia, Macron y Le Pen están de acuerdo. Pero su ciudadanía no, según las encuestas, una y otra vez. Pero frente a, por ejemplo, la invasión ilegal de 2003 en Irak, donde vimos que había una Europa dividida y donde hubo países que defendieron el no a la guerra y que se opusieron a la invasión ilegal de Irak, ahora estamos en otros tiempos, sabemos qué tiempos estamos viviendo, ¿no? Y por otro lado, por primera vez vemos la masacre en tiempo real, en directo, desde cualquier lugar del mundo. Y a pesar de conocerla con detalle, no se para, y buena parte de los gobiernos occidentales la aplauden, la apoyan o callan o no adoptan ninguna medida de presión necesaria para que Israel cambie. Las medidas de presión, luego, si queréis, hablamos de ellas, porque hay muchísimas vías. Esto es lo que Naomi Klein ha llamado el genocidio ambiental, haciendo referencia a la película de Jonathan Glazer, judío británico, que este año ganó el Oscar a la mejor película extranjera, que al recoger el Oscar, en su discurso hizo una reflexión diciendo que se negaba a que la ocupación secuestrara su judaísmo y el holocausto. Y ante ello, por supuesto, también ha recibido multitud de críticas y ha sido también tachado de antisemita el judío. Entonces, la película La zona de interés, si no la habéis visto, es bueno, pues un comandante de Auschwitz que vive al lado del campo de concentración y viven ahí en una casa majestuosa toda su familia, feliz por tener una casa así estupenda, y de fondo, de vez en cuando, se oyen todo tipo de ruidos que os podéis imaginar, ¿no? Como un ruido de fondo. Y eso es lo que estamos viviendo aquí. En muchas redacciones, en muchos medios de comunicación, no hay conciencia del momento que estamos viviendo. No hay capacidad de formar la fotografía global en pleno siglo XXI, cuando todo está interconectado, ni hay capacidad para entender que esto es un punto de inflexión en el que todo el andamiaje construido tras la Segunda Guerra Mundial, basado en el derecho internacional, en la Carta de Naciones Unidas, que sabemos que siempre tuvo un doble rasero, por supuesto, pero ahora se derrumba, se diluye, porque está siendo claro ese doble rasero y ese uso o no uso del derecho internacional en función de contra quién se usa, ¿no? Y bueno, yo creo que con esto más o menos creo que he dicho. Otra cuestión que también mencionaba Lola es que muy a menudo se habla de la religión, ¿no? Y una y otra vez tenemos que insistir y explicar una y otra vez que esto no es una cuestión religiosa, que es una cuestión política, que hay un colonialismo, un supremacismo y un sistema de apartheid que lo condiciona absolutamente todo. De fondo, esa esa explicación que muy a menudo no se encuentra en ningún lado, ¿no? Que es ¿qué es el sionismo a día de hoy dentro de Israel, en la mayoría israelí, y qué supone ser un Estado judío y defender ser un Estado judío? Bueno, pues para seguir siendo un Estado judío, Israel tiene que mantener la mayoría judía, y para mantener la mayoría judía o hace una limpieza étnica, como ya hizo en el pasado, o sigue arrinconando, expulsando y negando derechos y, por supuesto, ciudadanía a los palestinos, ¿no? Eso es lo que hay de fondo, y eso es lo que a día de hoy yo creo, y a mí me cuesta más que muchos lectores y que muchos oyentes puedan entender. Y, por último, una idea
que estos meses a mí me transmiten muchos palestinos y palestinas a los que entrevisto o con los que hablo, y que yo creo que también aquí seguro que compartimos, ¿no? Que yo creo que somos conscientes de que hoy es la población palestina, pero mañana podemos ser nosotros, que esto rompe todo tipo de líneas rojas y que de alguna manera la lucha por los derechos de Palestina simboliza y representa la lucha por los derechos de todos nosotros y de todas nosotras, en un momento en el que predomina la deshumanización, la criminalización contra los otros y esas tesis que presentan a sectores de la población como población sobrante que puede ser matable. Es decir, por ejemplo, hace año y medio en la cumbre de la OTAN aquí en Madrid veíamos cómo se establecía que la población migrante, que la migración es una amenaza híbrida. Que requiere, junto con otros problemas como el terrorismo, como la migración, el terrorismo, que requieren un aumento del gasto en defensa. Esto es comprar el marco de la extrema derecha enterito. Bueno, entonces vivimos unos tiempos de banalidad del mal, como diría Hannah Arendt, en la que se deshumaniza y se considera o se nos quiere convencer de que hay población sobrante, que puede ser la población migrante, la población palestina, pero también la gente pobre de nuestros barrios, o incluso no tan pobre, ¿no? Y este es el momento que estamos viviendo en estos momentos. Todo esto está interconectado. Por eso es tan importante esto de lo que estamos hablando hoy, por eso es tan importante la lucha por los derechos de Palestina. Gracias. Gracias, Olga. Por lo que decías, en las facultades y en los congresos sobre periodismo se teoriza mucho sobre qué está pasando con la credibilidad de los medios. Es complicado, por lo que dices tú, ¿no? Que desde nuestros móviles estemos viendo continuamente el horror, y cuando pongas la radio, cuando leas un diario, cuando pones la televisión, casi hay medios que hasta lo justifican, y no se esté hablando de cuál es el problema de la credibilidad, ¿no?, de algunos medios de comunicación. Però bueno, muchas gracias. Miquel Ramos és periodista i investigador especialitzat en extrema dreta, delictes d'odi i moviments socials, llicenciat en Ciències d'Informació i amb un màster de Sociologia i Antropologia per la Universitat de València. Actualment col·labora amb La Marea, Público i La Directa i participa a les tertúlies de ràdio i televisió. És autor del llibre Antifascistas, así se combatió la extrema derecha en España desde los años 90, y també del podcast Dios, Patria i Yunque. És membre de Unió de Periodistes Valencians i del grup de periodistes Ramon Barnils. Gràcies, Miquel. Tu has seguit molt de prop els discursos de l'extrema dreta i dels mitjans de desinformació. Quina ha sigut l'estratègia? I després, quin és el nexe entre Israel i l'extrema dreta europea? No? Perquè teníem com el pensament, no?, de que extrema dreta i antisemitisme, simplement. Tot això se fa molt més complex a l'hora de parlar d'este genocidi. Aleshores, parla'ns un poquet d'això. Bé, en primer lloc, agrair la invitació i agrair que a la nostra ciutat, a València i al nostre país, no es deixi de parlar de Palestina ni un dia. I això la veritat és que és un orgull. I per tant havíem d'estar així i és un plaer estar avui així. Felicitats a les organitzadores. I compartís el que han dit les meves companyes, i pense que ens fa sentir-nos inclús cada dia, recordar-nos que som humans i sentir-nos quasi que contents dintre del drama que estem patint, i és sentir aquesta ansietat tots els dies quan te'n recordes que estava havent un genocidi. I pense que és una cosa que ens passa a tots els que estem així, òbviament, però que a vegades oblidem, no? I de sobte penses i dius, ostres, és que està passant això, és que ho veus en el telèfon i ho recordes, i te genera ansietat, i te genera ganes de cridar, ganes de fer alguna cosa. I això és positiu, no? No hem perdut aquesta humanitat i pense que això ens fa, com deia Olga i com deia Lola també, veure que la societat va
per un altre camí per el que van les nostres institucions i els nostres governants. No? Sempre anem un pas endavant i no ens representen, sobretot veient no només la hipocresia que estan demostrant dia rere dia, de condemnar per una banda, demanar tal i comprar armes dia rere dia i amb discursos absolutament buits i banals que no solucionen res, i mentre la societat civil va fent i va donant una lliçó dia rere dia, i això jo volia reivindicar, el paper de la societat civil, que pense que és importantíssima. A mi em va passar una anècdota, ho ha comentat abans Lola, i dic, doncs mira, ho vaig a contar. Jo estava en directe en la tele quan va arribar el teletip amb el bulo dels xiquets decapitats. Jo estava en directe, en una tertúlia. I ho van passar de sobte per la taula de anem a parlar d'això, que ha hagut una notícia de que n'hi ha no sé quants xiquets decapitats en Israel. I estava jo amb altres periodistes i amb una periodista del diari.es. I tant ella com jo vam dir, és un bulo. No podeu donar bola a un bulo que t'acaba d'arribar un teletip de l'exèrcit d'Israel en plena ofensiva. No pots fer això, has de contrastar la informació, has d'esperar-te, no fa falta que ho publiques ara. Bueno, lo tenemos que dar, y lo dieron. Después nos van a desmentir, pero lo dieron, no? Això genera també als professionals una desafecció de la professió. Dius, és que dona igual, en la meitat de la taula t'estaven dient no ho dones, espera't, t'acaba d'arribar, és un teletip d'una agència que és de l'exèrcit d'Israel, espera't un moment. No, dona igual, prima la immediatesa, prima l'espectacularització de la informació, prima l'emoció, no la reflexió. Per això és tan fàcil que el missatge d'Israel cale i arribi, no? Perquè es basa constantment en l'emoció, no? En l'emoció i en la mentida. Israel menteix sistemàticament. I no passa res. Se demostra que és mentida los bebès, se demostra que és mentida lo de les violacions, se demostra que és mentida tot, una cosa darrere de l'altra, i no passa res. I continuen comprant la font de l'exèrcit d'Israel, del govern d'Israel, del militar d'Israel, i no passa res. I la professió no fa aquesta reflexió, continua reproduint la versió sense contrastar. Anant a la pregunta sobre l'extrema dreta, que és una de les coses que jo estudie, entre moltes altres, òbviament, no? Però n'hi ha una fundació, encara que està localitzada a Miami, però la seva matriu està a l'estat espanyol, que es diu Friends of Israel Initiative, la iniciativa d'Amics d'Israel. Està liderada per José María Aznar. També està Pablo Casado per ahí, també està gent de Vox, entre ells un dels caps pensants de Vox, que és Rafael Bardají, desconegut però un dels artífecs de Vox, molt amic de Steve Bannon, que suposo que sabeu qui és, de George Bush, bueno, tota aquesta camarilla neocon, artífecs de la guerra d'Iraq i d'impune, absolutament, que cal recordar que el tema de la impunitat és una de les explicacions del per què està passant el que està passant ara, perquè no passa res. Però bueno, esta fundació va fer un informe que és públic, el podeu veure en la seva web, que parla sobre l'extrema dreta, ¿vale? I el paper d'Israel amb l'extrema dreta. Per a resumir, jo vaig fer un fil en Twitter fa temps i de quan en quan el recorde, no? Per a resumir és, sí, són un poco nazis, però són nuestros nazis i estan defensant Israel i el seu projecte polític és el nostre projecte polític, per tant són els millors aliats que podem tenir. Literal, és que no s'amaguen. Vull dir, no és que jo ara tinga un prejudici cap a Israel, és que ells ho posen per escrit i no passa res. Ells venen a dir que el projecte israelià és una cosa que tant acadèmics com periodistes com les persones que s'han preocupat per conèixer què és l'estat d'Israel, la construcció de l'estat d'Israel, més enllà dels successos que hagin passat ara, de la guerra que va passar fa no sé quants, més enllà de tot això, el projecte d'Israel, com a projecte colonial, com a projecte supremacista occidental en Orient Mitjà, que ens oblidem moltes vegades d'explicar més enllà dels fets què significa l'estat d'Israel, no? Pues ells venen a dir que el que defensa l'extrema dreta és un estat com Israel.
El somni de tota l'extrema dreta occidental és Israel. Ja voldrien ells un estat com Israel a Espanya, a França, a Alemanya, als Estats Units, ètnicament uniforme. Estat jueu. Estat blanc. Us imagineu? Algú diguem, no, és una nació blanca. No, és que estudiem l'extrema dreta, és que complix a rajatabla tot l'estat d'Israel, el que és un estat supremacista. Ja ho era Sud-àfrica, d'altra manera, no? Ja representava una colònia occidental supremacista, un apartheid, no? Un projecte colonial. Israel compleix. El que passa és que així cal esmentar un altre factor que de vegades se'ns oblida. No és que siga un projecte de l'extrema dreta, és que és un projecte basat en una idea supremacista que té molt a veure en la construcció de la nostra identitat occidental. Podem parlar de la identitat valenciana, espanyola, catalana, la que vulgueu, però aquesta construcció identitària que poques vegades ens qüestionem en part afavoreix que avui dia una part no només de l'extrema dreta, una part de la progressia valencianista, catalanista, espanyola, pense que, efectivament, s'ha d'estar amb Israel, perquè són la civilització, perquè són com nosaltres, perquè nosaltres ja vam expulsar el 9 d'octubre als moros. Ja reconquistamos Espanya, ¿no? I la toma de Granada, ¿no? I això és imaginaris, aquestes fites identitàries que tenim valencians, catalans, espanyols, occidentals en general, són l'humus, són la terra fèrtil per a que un tio que és molt progre i molt valencianista, molt catalanista o molt el que vulgueu, puga estar defensant Israel obertament, tranquil·lament. No passa nada, som col·legues, no? I segur que molts podeu dir noms i cognoms d'alguns d'estos, no? Seguríssim, vamos. Per tant, jo no vull donar-li, diguem, a l'extrema dreta tot i ser, diguem, paper protagonista. Òbviament és un projecte d'extrema dreta, no? Tot el que estem defensant, però hi participa altra gent que és igual de supremacista que l'extrema dreta, encara que se diga progre, encara que vota a l'esquerra, encara que represente una opció política que ens agrada més o ens agrada menys. Però també els tenim entre nosaltres, igual que tenim entre nosaltres a gent molt progre i molt masclista, o a gent molt progre i molt homòfoba, o molt islamòfoba, perquè la islamofòbia sí que és el nou antisemitisme. Sí que és el nou antisemitisme. I sí que l'ha sabut utilitzar l'extrema dreta, la islamofòbia, per a convèncer a una part de l'esquerra i una part de la progressia de que el seu problema és les dones que porten vel, no? Perquè estan per civilitzar. I per això hem d'anar nosaltres a Iraq a ensenyar-los el que és una democràcia, o a Líbia, o a Palestina, no? I menys mal que estan els israelians allà i els ensenyen el que és la civilització, perquè com són bàrbars, és que ho pensen realment el que vos estic dient. És a dir, no és que jo estigui fent una caricatura, és que ho pensen, és que ho diuen a Twitter, obertament, amb noms i cognoms. És a dir, no és que jo faci una caricatura, és que ho podeu trobar. Jo perquè es bloqueja a tots, però si no bloquegeu vos ho trobareu dia rere dia, no? Però efectivament, el que deia Olga de l'antisemitisme és una cosa que parlem molt a sovint perquè ens preocupa, perquè els que hem combatut els nazis tota la nostra vida i sabem perfectament el que és l'antisemitisme, quan jo recorde fa uns anys, quan un grup nazi va intentar fer un acte per Palestina i va enganyar a persones palestines per estar allà a l'acte i ens vam posar en contacte tota la gent de la RESCOP, del BDS, etc. i vam aconseguir rebentar aquell acte avisant que amb els nazis no se n'anava a cap lloc. I la comunitat palestina va dir, vale, gràcies per avisar, no sabíem esta gent qui era, amb esta gent no volem tenir res a veure. I van fer aquest paper, evidentment que ens preocupa que hi hagi nazis o que hi hagi extrema dreta volent agafar aquesta causa perquè són antisemites, no perquè són antisionistes.
I sabem que n'hi ha gent que s'aprofita d'això. Igual que sabem que n'hi ha personatges avui dia a Twitter que són molt populars i molts de vosaltres, i jo inclòs, he retuitejat alguna vegada perquè no sabia qui era, com el Jason Hinkle, per exemple, que el veureu i que té un xec blau i que és nord-americà i tuiteja molt sobre els Estats Units, i molta altra gent coneguda que són reconeguts extremistes de dretes, neonazis, que s'han apuntat a la festa, però darrere d'això n'hi ha altres històries. I per això moltes vegades hem de fer molta pedagogia de cara cap a dins, perquè això és el que agafarà Israel i dirà, veus, no són antisemites, estan retuiteant a un nazi. I ahí hem de tindre molta cura, i això sí que és un avís que volia llançar, que aneu molt en compte en algunes fonts que estan molt actives amb el tema de Palestina i que si rasqueu una miqueta, com el Jason Hinkle i com altres, se n'aprofiten de la bona fe de tots i totes nosaltres i que són uns trumpistes i són gent malvada que està intentant treure profit i diners, perquè recordeu que ara Twitter se monetitza amb el xec blau a partir d'aquestes causes. El tema de l'antisemitisme, cal apuntar que Espanya va comprar, el govern progressista d'Espanya, quan estava PSOE i Podemos, va comprar la definició de l'Institut per al Record de l'Holocaust, que va fer una definició d'antisemitisme que inclou la crítica a Israel com a antisemitisme. I era una estratègia sionista que tots els estats adoptaren aquesta definició d'antisemitisme. Per a què? Per a criminalitzar la crítica a l'estat d'Israel. IHRA, en les seues inicials, és l'organisme utilitzant perversament el record de l'Holocaust, una cosa tan seriosa com és l'Holocaust, per a blindar el projecte d'Israel. I efectivament Espanya va comprar aquesta definició. Està. I vaig publicar un article, Olga ho va explicar fa un parell de setmanes també en un article. Això provoca que quan el Ministeri d'Interior posa les xifres d'atacs antisemites incloga este acte d'avui així, per exemple. I a mi me sorprèn que no estiguem fent una campanya brutal per a derribar aquesta definició d'antisemitisme que acusa inclús, com deia la companya, als propis jueus crítics amb Israel de ser antisemites. És tremendo, no? Només heu de veure la foto de qui està en les manifestacions en favor d'Israel i qui està fent la campanya per Israel, qui està anant al mercat municipal de Rusafa a prohibir que hi hagi una pancarta en favor de Palestina. I qui està demanant que li donin la medalla de Madrid a Israel. L'extrema dreta. L'extrema dreta. I ja està. I els 4 sionistes convençuts per allà. Podríem dir noms, però bueno, no us vull fer propaganda. I òbviament, així a l'estat espanyol, en els mitjans de comunicació jo he vist moltes entrevistes a persones jueves, però a cap jueva antisionista, a cap. I n'hi ha, i n'hi ha unes quantes, en conec, al BDS n'hi ha alguna que altra, no? Per què s'oculta sistemàticament els jueus crítics amb Israel? Per què? Perquè el periodisme oculta sistemàticament, no tot, òbviament, perquè en aquesta taula intentem remar en altra direcció, no? Però per què passa això, no? Després, tampoc, abans parlàvem de la unanimitat que hi ha en Occident amb el relat israelià, ens oblidem del 80% de la resta de la humanitat. I què diu la resta del món respecte al conflicte? Què diu el que no és Europa i Estats Units? És a dir, que el 80% de la humanitat, què diu? Està en Palestina. No té cap dubte. No té cap dubte. Perquè ens coneix. Perquè coneix Occident, coneix la hipocresia que tenim, coneix les nostres mentides, coneix que tot el que està passant, ja no només així, però tot el que ha passat aquests últims anys arranca, podríem òbviament anar molt més lluny, però tot el que va significar la invasió d'Iraq, i això les que ho vau cobrir, i la impunitat que va tenir l'haver
destrossat la regió, d'haver provocat milions de morts i totes les conseqüències que van venir després, i que aquestes persones continuen impunes. Aznar riguent-se l'altre dia, ahir tranquil·lament, que Israel que ho estava fent molt bé. Impunitat absoluta. Pots provocar milions de morts i no passa res. I no passa res. I aquest és el missatge. A mi aquest missatge, com no voleu que Israel estigui fent el que està fent? Si no passa res. Si n'hi ha carta blanca, n'hi ha via lliure. Anem a fets consumats. Jo vaig tindre la sort de poder viatjar a Palestina l'any 2007, crec que fou, amb una brigada de músics valencians, vam anar a Pau Abajo, Sobrin Pas, Ses Freixas, després van a Ragosa Sorda, vam fer allà una brigada de músics que anàvem als territoris ocupats a tocar allà als campaments de refugiats i a conèixer la realitat i després contar-la quan veníem així. I, efectivament, ves i conta i mira-ho tu el que passa allà. Amb quina banalitat s'expliquen les coses sense haver visitat Hebron? Qui pot anar a Hebron, veure el que passa en Hebron i tornar-se a casa i mantindre el relat com si... i parlar de conflicte Israel-Hamas? En sèrio? És insultant, és que de veres és insultant. Qualsevol que hagi pogut visitar Palestina i veure el que passa sobre el terreny, veure les notícies te genera una ansietat i una mala hòstia que és que no pots... te peta el cap, és que és terrible. Si teniu ocasió, aneu. Cada vegada serà més difícil, me temo que va ser cada vegada més difícil poder entrar, no? Però al final, no? És com la campanya aquella que feia, no? De ven y cuéntalo, no? Pues sí, ven y cuéntalo. El tema de la desinformació, òbviament, no? Ja no és només l'exèrcit d'Israel que mentís sistemàticament, és que damunt les xarxes, no? Sabeu que Israel té un ministeri de la propaganda i té unes inversions multimilionàries per a tractar de contrarrestar l'opinió pública favorable, no? A Palestina o crítica amb l'estat d'Israel. Milions i milions d'euros, de dòlars anual perquè sap que el BDS li fa mal, sap que contar la veritat li fa mal i per tant han de desinformar, han de comprar a periodistes, han de comprar a polítics, han de convidar a persones rellevants allà per a portar-les a Tel Aviv, a un resort, a les seues fàbriques tecnològiques, explicar-les lo avançats que estan i la civilització tan avançada que han construït allà del no-res i malgrat tot, no? I aquestes persones després van així i conten les bondats d'Israel, no? I després els planten un bosc allà, no? En el seu nom i fan cosetes d'estes o les paguen una conferència de 5.000 pavos en Buenos Aires i coses així, no? Així no funciona la propaganda, això és pura guerra cultural, no? Però jo crec que parlem poc més enllà de tots els efectes que està passant amb la devastació que estem veient diàriament a Gaza i la brutalitat i la impunitat amb la que se graven els vídeos, no? Soldats, que és tremendo, no? És un pas més enllà, no? D'aquesta banalitat del mal, és ja... No? És com si haguera hagut, imagineu si haguera hagut mòbils en Auschwitz, no? Imagineu-vos, no? Pues és un poquet això, no? És veure aquesta... riguent-se i detonant coses i matant gent i aplastant amb el bulldozer a persones vives, no? Etcètera, no? Coses d'estes que dius ens costarà, no? Tot això, i ja veurem d'ací uns anys i saben com està, ja veurem d'ací uns anys quan se vegin ells mateixa, perquè aquests vídeos quedaran per a sempre. Papà, què vares fer tu en 2024? Pues mira, estava en un bulldozer aplastant gent viva, saps? Eres tu, papà? Este eres tu? No sé, igual ens tocarà recordar-li a la societat, als que estan avui allà, no? Però més enllà jo crec, i crec que parlem poc de tot això, almenys parlem poc nosaltres. Crec que Israel està perdent la guerra i està perdent com a projecte. Crec que s'està demostrant que és un projecte cada vegada més insostenible, no? No és Netanyahu, que és un dels relats també que jo escolte massa sovint, inclús en la premsa que és crítica amb Israel, no? Netanyahu cada vez más acorralado, la sociedad protestando. Què vos creu? Que els 100 i pico mil manifestants que estan protestant per Netanyahu volen que acaben els bombardejos en Gaza? No, 90 i pico % recolza l'operació militar en Gaza. No estan protestant perquè estan matant xiquets en Gaza, estan protestant perquè Netanyahu ha fracassat com a gestor militar i polític del país, no?
Per tant, ojo en focalitzar les crítiques en Netanyahu. Netanyahu és un més. Simón Pérez també no va aturar la colonització. Els altres progres que han estat per allà tampoc són contraris a l'ocupació, ni al projecte colonial en si. És que a lo millor el problema és el projecte en si, no és el govern de Torn, no? I això és algo que a vegades ens dona por parlar del tema, no? És que, clar, també, pobrets, no? Bueno, ja, però és que igual el projecte en si ja els hem de començar a plantejar si és viable este projecte, no? O què? O anem a començar a ficar-li parxes així fins que ja pete, no? Perquè el projecte ja dona moltes pistes per a veure's fracassar. Però, bueno, en tot cas, i per acabar, pense que Israel està fracassant en la seva operació militar. Podrà devastar Gaza, però ni ha aconseguit acabar amb la resistència, ni ha alliberat els hostatges, ni pot treure cap rèdit polític de tot això. La seva imatge està pitjor que mai, la seva societat està cada vegada més enfrontada als propis governants i el projecte jo crec que està més qüestionat que mai. I això potser possiblement siga també una de les coses de les que hem de posar sobre la taula quan parlem de la devastació de Gaza més enllà de tot això. Què vull dir amb tot això? Que possiblement, malgrat la destrucció que estem veient, la resistència palestina està aconseguint el que volia. Vale? És a dir, perquè ells no pensen a curt plaç i no pensen en ens massacraran, ja ho sabem que ens massacraran, és que ens porten massacrant 80 anys, no? Que possiblement l'objectiu era un altre, no? Són preguntes que jo llanço una miqueta a l'aire que el temps dirà, però a lo millor també la nostra obligació com a periodistes és plantejar aquestes preguntes, no? Sobre la taula i dir, i si la intenció era una altra, i si el que està passant ho podem veure des d'un altre punt de vista, no? Ja està, gràcies. Gràcies, Miquel. Tomàs Muñoz és un periodista que ha desenvolupat la seva carrera entre el Salto, Diagonal i Cadena SER. Com a activista va participar en el moviment estudiantil contra la reforma de Bolonya, Joventut sense futur, Oficina Precària, Patio Maravillas i 15M. Ha treballat com a responsable de premsa per a València en Comú i el grup municipal d'Alacant d'Unides Podem. Tomàs, de les primeres coses que van pensar quan van plantejar aquesta taula redona era en la iniciativa que va haver en el Salto de crear una guia d'estil, un llibre d'estil per a informar de Palestina. Estàvem precisament arreplegant totes aquestes males pràctiques, aquestes condicionants, com el relat s'està configurant d'una manera determinada i ens pareixia una iniciativa molt valenta, molt necessària, el generar aquest com codi de bones pràctiques a l'hora d'informar. Aleshores, volíem saber un poc com sorgeix aquesta iniciativa, com ha sigut l'elaboració del document. Bon dia. El primer, agrair-vos a totes que esteu així i també a l'organització, a Fènix i a Acció Cultural i al BDS per organitzar aquest acte i per mobilitzar-se per Palestina. La primera pregunta de cómo surge este documento surge de la propia reflexión de la reacción ante la avalancha de informaciones que se desatan en esta escala del conflicto. Pues se produce una paralela desinformación, como se han explicado las compañeras, en los medios más mainstream, ¿no? Que nos impone unos ritmos y unos automatismos a la hora de hablar del conflicto que no son neutrales. Lógicamente, las narrativas de los conflictos, los agentes que están en juego, que están en parte, intentan imponer su versión a través de utilizar términos o palabras que dan un significado a esa narrativa, ¿no? Cuando el Estado de Israel empieza a imponer el término de guerra contra Hamás y los medios empiezan a reproducirla críticamente, está obviando todos los 50 años, más incluso desde la declaración de 1917, de colonialismo y de proyecto sionista que mantiene bajo la opresión al pueblo palestino. Cuando conocemos las vidas, los pormenores de las vidas de los asesinados que fallecieron en el ataque del 7 de octubre con todo detalle, pero ignoramos absolutamente cualquier circunstancia sobre los miles y cientos de miles de palestinos que han fallecido desde el bombardeo, pues esa forma de presentar la información no es en absoluto inocente. Es un ejercicio
que se hace también de guerra política a través de la información. Entonces nosotros somos un medio humilde, o sea, somos en El Salto, somos una cooperativa, y esto también, esta estructura que tenemos de la propiedad, es una de las cosas que nos permite hacer este tipo de posicionamientos. Quiero decir, en los medios empresariales, o con otro formato empresarial, mejor dicho, lo que tienen es unos intereses que representan la propiedad de los medios, y una cadena de mando que va desde los directivos de esos medios a los directores, a los jefes de redacción, hasta los redactores, en el que muchas veces no se tiene ni siquiera que ejercer esa presión de arriba abajo, porque ya los propios redactores saben marcarse los límites de autocensura para no traspasar esos límites, porque saben que está en juego su puesto de trabajo. En El Salto tenemos otra estructura, la propiedad del medio es de nuestras socias y socios, y aparte de los cooperativistas, y entonces esto nos permite tener ciertos espacios de reflexión. Además, en nuestra redacción funcionamos de una forma horizontal, en el que tratamos de generar, a través del diálogo y la inteligencia colectiva, pues procesos de reflexión también sobre nosotras mismas y sobre lo que vamos produciendo, y fruto de estas condiciones surge la idea de generar un libro de estilo para nosotras mismas, pero también para ayudar a nuestra comunidad a detectar esas pequeñas marcas del lenguaje que se producen en los medios mainstream, y que inconscientemente nos empujan a reproducir una narrativa que es absolutamente intencionada y absolutamente posicionada. Los medios mainstream han vivido ahora una situación en la que, gracias a las fake news, paradójicamente, todo esto de los fakes de Internet, e incluso y los medios ultras, ¿no?, que difunden abiertamente bulos y demás, aparecen otra vez como los garantes de la credibilidad y el prestigio de la información. Pero, sin embargo, desde esa credibilidad y de ese prestigio es donde a veces se pueden hacer las manipulaciones más sutiles y por ello más graves. Se refugian como contrapeso a este mundo de fakes, se refugian en auténticos garantes de la verdad, y eso les otorga una posición que nosotros, como medio que intentamos cuestionarnos la producción de la información, vemos que les está reforzando en su narrativa del poder, porque ellos, como han dicho varios ejemplos las compañeras, no cuestionan directamente, difunden las informaciones del Estado de Israel sin contextualizar, sin poner entre paréntesis que no es algo contrastado, sino simplemente dan pie a la narrativa. Eso es algo intencional. Cuando nosotras lo cuestionamos y tratamos de generar a través del uso de términos o palabras que están reflexionados para intentar no reproducir esa narrativa, nos acusan de medio militante. Sin embargo, ellos, que toman partido abiertamente reproduciendo esa narrativa de forma automática y sin cuestionarla, se consideran profesionales, ¿no? Este es un peligro también que hay que alertar, que no solo para la información está el peligro de las fake news, sino el peligro de esta gente, de los grandes medios, que se refugian en el prestigio y la credibilidad, y que a través de ese supuesto prestigio y credibilidad nos imponen narrativas que están condicionadas por los intereses de su propiedad, políticos que respaldan, etcétera, etcétera. Y en este caso concreto de la guerra que estamos padeciendo, que nosotros también ahora entraré un poquito en los términos que utilizamos, intentamos evitar el uso de guerra, porque, como ha explicado bien antes Lola, no es que se esté dando una confrontación entre dos ejércitos por conquistar un terreno, se está produciendo una masacre de un ejército hacia población civil, que por supuesto puede tener focos de resistencia, porque tampoco queremos negarle la agencia que puede tener Hamás como elemento de resistencia, pero que es tan desigual el reparto de las fuerzas militaristas que en ningún caso se puede hablar de guerra. Y mucho menos, bueno, el término de guerra contra Hamás, pues lógicamente ya se ha hablado, se ha debatido. Sería impensable pensar que Ucrania está en guerra contra Nova Rusia, que es el partido de Putin, ¿no? O sea, nadie dice esa narrativa. Es una manera también de tratar de relegar a los palestinos a una posición subalterna. En este proceso de reflexión, voy a ser breve porque sé que vamos mal de tiempo, en este proceso de reflexión quería detener en algunas palabras que se han empleado mucho en los media desde que empezó la crisis, esta última crisis del 7 de octubre, que es, por ejemplo, la palabra rehenes. La palabra rehenes para referirse a las personas que habían sido capturadas por Hamás y llevadas al territorio palestino. Rehén ya te da una connotación de que es una persona que ha sido
digamos, retenida contra su voluntad por un grupo que no tiene legitimidad. Sin embargo, sabemos que hay muchos prisioneros palestinos, en concreto he leído estos días que en el caso de los hombres 2 de cada 5 han pasado por las cárceles de Israel, que también son detenidos sin ningún motivo y se les llama presos. ¿Vale? Son detenidos sin ninguna carga más que ser palestino y sin embargo se les llama presos. A estas personas en ningún momento se les trata como rehenes, ni se les conoce a detalle su vida, ni siquiera nos detenemos en pensar por qué están en las cárceles israelíes. Por lo tanto, desde el principio decidimos no utilizar la palabra rehenes para hablar de estas personas que están ahora mismo bajo custodia de Hamás, porque en un pie de igualdad, como muchos serían prisioneros de guerra. También respecto a Hamás, nosotros intentamos evitar llamarlo grupo terrorista, igual que intentamos evitar hablar de atentados. Es una reflexión que nosotros cogemos de la BBC prestada, porque, vamos a ver, el calificar a alguien como terrorista o a un acto de violencia como atentado tiene una connotación que ya te posiciona respecto a ese acto. La BBC desde hace mucho tiempo prefiere llamar combatientes, milicianos, partidarios, a las personas que ejercen acciones violentas como un intento de mantener pues cierta objetividad o cierta distancia respecto al conflicto. Nosotros, respecto a las acciones que puedan hacer los movimientos de resistencia palestinos, tomamos la misma decisión. También evitamos calificar como terrorista a las acciones que pueda hacer las FDI o que pueda hacer el ejército israelí, precisamente por lo mismo, por intentar mantener un no posicionamiento respecto a lo que es estos términos que enseguida tienen una carga negativa que condicionan todo el debate posterior. Nosotros intentamos tener, en este documento, intentamos realizarlo desde 5 ejes, ¿vale? Yo voy a tener un poquito, sobre todo empezando por la mirada anticolonial y antirracista. Este conflicto entre el pueblo palestino y el ejército de ocupación sionista israelí no empieza el 7 de octubre. Es un proceso que se viene dando con diferentes etapas, diferentes episodios. Ahí atento, no voy a entretenerme en la historia porque lógicamente aquí estáis bastante al tanto de lo que es la trayectoria, pero que ha tenido diferentes fases de un desarrollo colonial racista respecto a lo que es la población palestina autóctona por parte del ejército sionista. No se puede reducir nada más que a la última etapa del conflicto, que es esta de la ofensiva militar del ejército sionista respecto al territorio ocupado de Gaza, ¿no? Entonces, intentar tener esa mirada profunda, de largo recorrido, respecto a lo que ha venido sucediendo en las últimas décadas entre el Estado sionista de Israel y el pueblo palestino. También intentar poner el foco en los movimientos de resistencia y de solidaridad. Me refiero tanto dentro de lo que es nuestro espacio, lo que es el ámbito de cobertura que tenemos, que es el Estado español, la Unión Europea o a nivel internacional, tanto también sobre el terreno. Intentamos hacernos eco, en la medida de nuestras posibilidades, de los propios procesos que tienen los palestinos para tratar de organizar su resistencia y para tratar de tener su agencia política. Nos parece súper importante. Ya nos gustaría poder estar sobre el terreno para tener más información, pero nos parece muy importante visibilizar esa agencia que tienen las propias personas que están luchando por su propia liberación, y creo que es un elemento que nos diferencia de otros medios. También no separar la cuestión de un análisis geopolítico con vocación antimilitarista. En El Salto nos posicionamos como un medio en favor de la paz, que bueno, no tiene mayor sentido si no es una paz antimilitarista, que es una paz en la que hay que tratar de generar escenarios en los que los ejércitos sean menos poderosos y no más. Y hay, en un entorno, en este siglo XXI en el que estamos, en el que crecen las voces de normalización del belicismo, pues consideramos muy importante tratar de poner un enfoque en nuestras noticias que vaya desde el antimilitarismo, también sin perder de vista los intereses económicos que subyacen detrás de ese militarismo creciente en los medios, que a raíz de la guerra que está habiendo entre los ucranianos y los rusos y la guerra que está habiendo en otros espacios más allá de Israel y Palestina, donde lógicamente tenemos puesto el foco, pero hay en el Magreb, hay en el África subsahariana hay otros conflictos, en Sudán hay otros conflictos que están aumentando en intensidad. Se está produciendo una dinámica también de normalización en las opiniones publicadas europeas que nos parece preocupante y que hay que tratar de contrapesar, ¿no?
porque otro de los ejes que tenemos es tratar de hacer un escrutinio crítico de los medios de comunicación. Nosotros tenemos un alcance reducido, somos una página web y una revista trimestral que tenemos las posibilidades que tenemos, pero observamos el resto de los medios que se publican a nuestro alrededor y vemos que hay una difusión acrítica muchas veces de este belicismo y de estas tendencias un poco a llevarnos hacia la inevitabilidad de la movilización en la guerra de nuestras sociedades. Y consideramos que es importante también dar herramientas a nuestra comunidad para tratar de diferenciar o de detectar cuando esas maniobras se producen en los medios. También hacer un acercamiento complejo, complejizar al origen de la violencia, porque es evidente que las violencias siempre son algo a evitar, pero es evidente que las violencias no surgen de la nada, los conflictos cuando estallan de forma violenta no es porque haya un maniqueísmo de alguien que es malvado y alguien que es el bueno, ¿no? Las narrativas estas que siempre intentan imponer desde los vencedores, sino que hay ciertas causas subyacentes que conviene analizar y poner el foco sobre ellas. Y, bueno, no quiero extenderme mucho más porque vamos un poquito mal de tiempo. Lo único que deciros es que el glosario de términos, por no desglosarlo aquí, lo tenemos colgado en nuestra página web, si buscáis libro de estilo sobre Palestina, y ahí explicamos un poquito más detalladamente las reflexiones de por qué hemos decidido utilizar unas palabras y no otras. Y ese proceso entendemos que no es solo para nuestro medio, sino también para intentar dar herramientas a todas las personas que estéis preocupadas por el devenir de Palestina. Y con esto ya. Anem mal de temps perquè teniu moltes coses que contar i nosaltres moltes coses que escoltar, però bueno, si vos pareix bé anem a allargar 10 minutets per a obrir la taula. Gràcies primer de tot per la vostra generositat i per correspondre a aquesta generositat les preguntes que tingueu, que siguen preguntes i que siguen curtes i així fem exactament, i no reflexions i res. És que... No, però... Bueno, gràcies a tots. Sols volia fer una pregunta de lo que comentava Lola, de lo que no es veu i lo que no es parla, que és una cosa que em va impressionar molt quan vaig estar en Hebron i aquestes ciutats, que és la qüestió dels colonos o societat civil armada que viu en els assentaments en població palestina i com aquesta tensió d'anul·lar a l'altre que viu a l'altre costat del mur, no? Com que jo veia que ahí hi havia una qüestió humana i... O sigui, no sé, que crec que d'aixes persones no se parla, que venen d'arreu a tot el món i que la seva funció és generar pressió sobre el poble palestí, i jo no sé com va acabar això i no sé si vosaltres teniu alguna aproximació un poc més lúcida. Vale, sí, pues 3 preguntes. Vale, pues paseu el micro. Ah. Está caminando. Esteu esperant-me. Vale, jo volia preguntar al respecte de tot el treball periodístic que s'ha fet. Jo he vist més del Salto, però suposo que d'altres mitjans també, al respecte de la posició, diguem, de doble cara del govern espanyol, de condenar o tal, però mantindre el comerç d'armes, cosa que és ara post 7 d'octubre, però prèviament els altres governs, PSOE, Podemos, etc., el comerç d'armes en Israel s'ha mantingut i tal i qual. Com des dels mitjans com Salto veu la recepció de la societat sobre aquest tipus d'investigacions que demostren la complicitat del govern espanyol, quin és el caràcter que... O sigui, quin és el foco que fiquen els altres mitjans més mainstream que comentaves, o no sé, com se veu des d'aquesta situació tot aquest tema de la complicitat del govern espanyol bajo manga.
i n'hi havia una tercera... Bon dia. Gràcies als membres de la taula. Jo he seguit la informació a través dels mitjans majoritaris, però tire una falta d'informació sobre quin és el paper dels països veïns, musulmans i poderosos sobre el conflicte. Quin paper tenen? Gràcies per les preguntes. Comencem per la primera, que estava dirigida a Lola. Bueno, pues si has estat a Hebron has vist la fotografia. Els colons, la política d'assentaments és la que directament, en primera línia, fa impossible la solució dels dos estats, perquè és una construcció estratègica, és a dir, Israel és un país de migració. Per a que un país de migració funcione, necessita traure gent facilitant vivenda pràcticament molt barata, i per això fa falta construir els assentaments que estan construïts intercalats entre les ciutats palestines. Per tant, aquest futur estat palestí no tindria continuïtat territorial ni sobirania geogràfica ni militar. Per tant, els colons són necessaris. Ara n'hi ha més de 600.000 en Cisjordània, que és on està Hebron, i són necessaris per a l'establiment del projecte sionista d'Israel. Per tant, són construccions il·legals per a la comunitat internacional, però, com diu Israel, legales per a nuestra ley. Però és la imatge de la humiliació de la població palestina, perquè un grup molt menut de colons, a més molt radicalitzats, només diré ràpidament una cosa, que molt poca gent sap, però està en el llibre que jo vaig escriure fa 20 anys i la gent d'allí ho sap. El moment de que Hamas decidís atacar la població civil, que sigui un objectiu civil, va ser Hebron, quan un metge, Baruch Goldstein, va entrar i va afusellar per l'esquena a tota la gent que estava resant. Este és l'origen de que una organització com Hamas, en principi islamista caritativa i nacionalista, decidiera donar el pas a atacar la població civil. Hebron. Mira si és important. És molt interessant aquesta reflexió perquè és el cor de tota la qüestió. Sobre el tema de la venda d'armes, jo crec que... Sí, yo también parlaré. Bueno, sobre el tema que preguntabas respecto a las acciones de gobierno, nosotros lo que intentamos siempre con todos los políticos es no quedarnos en lo que dice, sino en lo que hace, ¿no? Y también, como parte de nuestra vocación antimilitarista, tratamos de monitorizar todo lo que hace la industria armamentística en todas sus variantes, también en la industria armamentística española. Entonces, lógicamente, nuestra posición es la de cubrir y sacar esos hechos a la luz, siempre que esté al alcance de nuestra mano. No pensamos, porque es parte de nuestro compromiso, en denunciar la industria armamentística, cómo se está enriqueciendo a través de un conflicto, mientras que la posición retórica o la posición de cara a los medios de comunicación de su narrativa política puede ser diferente o entre en contradicción con estos hechos. Entonces nosotros vamos a los hechos, intentamos ir a los hechos e investigar en la medida de nuestras posibilidades hasta dónde está llegando la participación de la indústria bélica espanyola en esta guerra, no? En esta masacre. Jo crec que el salto, però també Olga va fer un reportatge al diario.es magnífic sobre la venda d'armes exposant les mentides, no? Que ens estaven contant que no s'estaven venent armes, i era mentida, ni comprant. Nosaltres a La Marea també vam publicar un reportatge fa poc que era una empresa que abasteix a les forces armades però també a la policia i policies autonòmiques, i també inclús envia agents de policia i guàrdies de seguretat a Israel a fer cursets. No? I és una empresa que a més van publicar perquè se promociona a les xarxes, la podeu veure, amb imatges del genocidi de Gaza. És a dir, treuen els vídeos de l'execució en l'hospital de fa uns dies, no? Que van entrar disfressats, de passejant per les runes, matant a gent que està en terra, etc. No? I això és la promoció d'esta empresa a la qual les administracions públiques espanyoles des de l'any passat li han donat 3 milions d'euros en contractes. No? Per tant, la nostra feina com a periodista és denunciar-ho. El govern no reacciona, no passa res, ho neguen, els tornen a pillar la mentida, com va passar quan van negar la informació que van publicar ells al diari, la van negar, però la van tornar a demostrar que estaven mentint, però no passa res. No passa res.
caldria preguntar als socis de govern què pensen fer davant d'això. Sé que Sumar ha presentat una d'això fa 2 dies, la van enviar, respecte a l'empresa esta que venia... Ara després te la dic, no recorde, però està en La Marea. Si busques armes Israel, tal, en La Marea van publicar el nom d'esta empresa. Però n'hi ha moltes, perquè Israel sabeu que és una potència tecnològica, militar, de les més importants del món, i n'hi ha un llibre magnífic que vos recomano, que és el Laboratorio Palestino, que no només explica tota aquesta indústria militar israeliana que exporta a tot el món, sinó la complicitat des de l'inici de la creació de l'Estat d'Israel amb totes i cadascuna de les dictadures d'extrema dreta del món. Totes. Des de la contra nicaragüense, des de la dictadura de Videla en Argentina, l'apartheid de Sud-àfrica, els cops d'estat en Àfrica, tots els cops d'estat en Amèrica Llatina, la complicitat de l'Estat d'Israel amb tots els règims genocides del món des de la seva existència. Quan els Estats Units no podia vendre armes perquè n'hi havia un embargo, estava mal vist, no volien fer-ho directament per a no posar-se en evidència, qui li venia armes? A la contra nicaragüense. Qui li venia armes als genocides, als esquadrons de la mort del Salvador? Qui entrenava els paramilitars colombians? L'Estat d'Israel, amb absoluta tranquil·litat. En el llibre estan totes les dades, ho podeu veure, és d'un jueu, el llibre, un altre antisemita, com bé sabeu, no? Però un jueu que ha denunciat això. I després la segona pregunta. Entiendo que me dejáis la última pregunta. No, voy a decir 2 cosas muy rápidas. Primero, se ha nombrado a Aznar. Yo a Aznar todos los años le veía el 15 de mayo, le he visto muchas veces el 15 de mayo, que como sabéis es el día de la Nakba, pero también el día en el que Israel celebra su aniversario, con grandes fuegos artificiales que se ven desde Cisjordania y en los territorios ocupados, de los que mucha gente no puede ni salir ni desplazarse a la aldea más cercana, ¿no? Y él siempre va invitado por sus amigos israelíes y termino viéndolo tomándose unos gin tonics a última hora con dirigentes israelíes en el American Colony. Bueno, y es lo que decía Miquel, ¿no? que es importante subrayarlo, la alianza que Israel ha establecido con las extremas derechas europeas. Luego, en segundo lugar, se ha hablado aquí de lo que es activismo, y lo ha explicado muy bien el compañero. Aquí se llama activismo. O sea, la defensa de los derechos humanos se llama activismo, se nos acusa de activistas de una manera despectiva, estigmatizando. Yo recuerdo que hace años, creo que fue durante la masacre de 2014 en Gaza, había en un programa de televisión alguien que en un momento dado dijo, bueno, como explica Olga Rodríguez en su libro El hombre mojado no teme la lluvia, y la presentadora de ese programa dijo, pero eso no es periodismo. Eso es activismo, ¿no? Una persona que estaba cerrando filas en defensa de los crímenes israelíes, de la ocupación ilegal. Entonces eso no es activismo, porque es lo que es percibido como neutral, ¿no? Porque es la oficialidad. Y además sale gratis. Yo cubrí la invasión de Irak desde Bagdad, soy testigo del asesinato de José Couso, he declarado ante la Audiencia Nacional por ello. Yo misma resulté herida. La gente que siguió a pies juntillas en muchos países del mundo la propaganda oficial de Washington no le pasó factura, incluso recibió premios. Pero aquellos que se pelearon por intentar ir más allá, por contrastar y por hacer periodismo, sufrieron castigo. Y una y otra vez no aprendemos. El periodismo no aprende, o una parte grande del periodismo, porque una y otra vez estar con la oficialidad, con el discurso oficial, con esa narrativa oficial, es la vida cómoda. La vida cómoda. Y lo otro es complicado. Por eso es muy importante proyectos como los de las compañeras en cooperativa, donde, por cierto, yo en la última revista trimestral he tenido el placer de colaborar con una entrevista a Nura Erakat, que es una activista y abogada de derechos humanos palestina y estadounidense, y por eso es tan importante el trabajo y el compromiso de toda la gente que está en la mesa. Contestando a la cuestión,
de los países musulmanes y árabes. Como sabéis, Trump impulsó los acuerdos de Abraham, por los que impulsó pactos de varios países árabes con el Estado israelí, lo cual era tirar o traicionar a los palestinos, tirarles debajo del bus, extraerlos de la ecuación. Como decía antes, una y otra vez, es extraer al pueblo palestino de la ecuación, ¿no? Esa normalización, como si no ocurriera nada, como si no se les olvidara nada, como si nada quedara en el tintero, supuso que a través de esos acuerdos Israel formalizó relaciones con Marruecos, que además tuvo un precio para el Sáhara Occidental, como sabéis, con Bahrein, con Emiratos Árabes Unidos, incluso con Sudán. Antes de eso, en 1979 había habido la firma de los acuerdos de paz de Camp David entre Egipto e Israel, que marca un antes y un después en la región. Egipto es el país árabe más poblado del mundo. Por su territorio pasa el Canal de Suez, que es de una importancia estratégica y comercial enorme. Y esos acuerdos de paz, bueno, pues significa que a partir de ese momento las relaciones cambian, ¿no? Un Egipto verdaderamente libre y democrático estaría con Palestina, porque en la sociedad la gente está con Palestina. Un Egipto verdaderamente libre y democrático cambiaría muchas cosas en la región, ¿no? Y luego, bueno, pues Jordania también tiene buenas relaciones con Israel, por lo tanto, pero sabe que buena parte de su población empatiza y se solidariza con la población palestina. Podemos decir en líneas generales que también allí la sociedad está por un lado y los dirigentes por otro, ¿no? Y por último, Arabia Saudí. Biden, cuando Trump se va, había una gran expectativa para ver qué hacía Biden con los acuerdos de Abraham y, lejos de anularlos, continúa y fomenta la negociación entre Arabia Saudí e Israel. Y, de hecho, muchos analistas, e incluso el propio Biden lo pronunció públicamente una reflexión al respecto, dijeron que los ataques de Hamás del 7 de octubre eran la respuesta de esos intentos de cerrar acuerdos de Abraham entre Arabia Saudí e Israel, porque eso dejaba totalmente fuera de la ecuación a Palestina. No sé si con esto contesto a tu pregunta. Una cosa más para terminar. Se ha hablado también aquí de la contextualización, en esos 5 puntos maravillosos que se han expuesto, ¿no? Y es muy interesante observar cómo nuestra profesión muy a menudo se emplea la equidistancia, también considerada como lo objetivo y lo neutral, ¿no? Que sitúa al mismo nivel al ocupante y al ocupado, a la víctima y al verdugo. Es como si estuviéramos en la Segunda Guerra Mundial y leyéramos: el rabino del gueto de Varsovia dice que los nazis quieren masacrar a los judíos. Punto. El ministro de propaganda nazi, Goebbels, lo niega. Punto final. ¿Dónde están los hechos aquí, ¿no? Ese periodismo de declaraciones que sitúa al mismo nivel y da la misma credibilidad a una cifra y a su contraria, a una declaración y a su contraria. Esta es la dinámica diaria. Y la otra es la falta de contextualización. Pero es que, ojo, en este contexto de belicismo en el que se ridiculiza la paz y se jalea la guerra, vimos como en el año 2022, cuando se produce la invasión rusa de Ucrania, en muchos espacios periodísticos se ridiculizaba el esfuerzo de contextualizar. Es que se decía públicamente que no había que contextualizar. ¿Perdón? Como dice David Simon, un periodista estadounidense que se reconvirtió en un excelente guionista de series de televisión como The Wire, que la 5ª temporada va de periodismo, lo que distingue el periodismo de un juego de niños no es contestar al qué, quién, cómo, cuándo y dónde, que por supuesto hay que hacerlo, sino tratar de contestar al por qué, que es lo que va a la raíz de las cosas. El por qué, contestar al por qué, es tratar de subrayar aquello que nos atraviesa, que define nuestro presente y que cualquier historiador o historiadora del futuro subrayará para definir nuestro presente. Por último, sobre el sur global, se ha mencionado aquí. El sur global nos ve como lo que somos. La historia nos observa. El día de mañana nuestros hijos e hijas, como decía Miquel, nos preguntarán: ¿y tú qué hiciste? ¿Y dónde estabas? Desde hace 25 años he trabajado e incluso vivido muchas veces en Oriente Medio y Próximo, ¿no? Y en la aldea más lejana de Palestina,
de Irak, de Líbano, de Siria. Te encuentras a hombres y mujeres de cualquier edad, ancianos, incluso a lo mejor no han tenido la suerte de poder aprender a leer, y os aseguro que saben más de relaciones internacionales y de geopolítica que todos nosotros aquí juntos. ¿Y sabéis por qué? Porque la geopolítica se escribe sobre su piel. Por eso.